El consum de sucre a Occident va en augment i el més preocupant és que sovint es troba ocult en aliments que ni tan sols imaginem. L'Organització Mundial de la Salut, l'OMS, confirma que gran part del sucre que consumim es troba en aliments que no considerem com a dolços i els anomena sucres afegits. Les proporcions de sucres afegits que conté un aliment és la forma de fer-se una idea de la seva qualitat nutricional. Si un aliment, a més de contenir sucres presents de forma natural, també conté sucres afegits durant el procés de fabricació, la qualitat nutricional serà probablement molt baixa. Els sucres refinats el que fa és acidificar l'organisme. Llavors, quan més sucres refinats ingerim, més acidifiques el teu organisme. I és tan savi que el que fa és treure minerals dels teus ossos per poder compensar aquesta acidificació. I compensa també tot això, no? I perquè no hi hagi tanta proliferació bacteriana i totes les cèl·lules tant cancerígenes com fongs, paràsits s'alimenten d'aquest tipus de sucres, no? Llavors és molt dolent, és per aquest tema que hem de deixar tot el tema de sucres refinats. Com succeeix amb moltes drogues, el sucre provoca un alliberament de dopamina en el cervell. La segregació d'aquesta substància és la que provoca el descontrol i addicció al producte que el conté, una reacció que pot comportar seriosos problemes de salut com el deteriorament dental, càries, gana descontrolada, diabetis, esteatosi hepàtica, càncer de pàncreas, insuficiència renal crònica, hipertensió arterial, malnutrició o obesitat.